La intenció és evitar això. Després del darrer accident mortal enregistrat el 2015, quan un cotxe que travessava aquest encreuament va ser embestit per un comboi, es va decidir tallar la circulació de cotxes i fer que aquest pas fos només per a vianants. Aquesta solució, però, no agrada als veïnats. Pero es que tarda demasiado, es que está muy mal esto por los niños, aún pasan bicicletas, pasan motos por aquí. Aquí vengan tren y aquí pasen. Sí. Y vienen motos y vienen bicicletas y pasen sus amigas. A més, els veïnats afirmen que una part del barri ha quedat aïllat. S'han deixat aïllats de l'altra part, perquè és un rotllo. Per donar al metge, tenim que donar tota la volta al cotxe, en el Mercadona, tota la volta així. El conseller de Mobilitat, alcalde de Palma, i el director de Serveis Ferroviaris de Mallorca han presentat el projecte avui. Després de l'estiu començaran les obres d'un pas soterrat per a vianants, il·luminat i amb videovigilància. Es preveu que pugui estar enllestit el mes de febrer de l'any que ve. Són unes obres que són necessàries, que són imprescindibles i que per nosaltres són molt importants. Representen una inversió de 770.000 euros. Els veïnats els agrada aquest nou pas per a vianants, però han volgut fer saber als responsables polítics que s'ha de reorganitzar el trànsit de la zona. Ara els cotxes que volen anar en direcció al carrer Aragó ho han de fer pel barri de Son Rotlán i demanen a Cort que faci el pas soterrat del carrer Greco de dos sentits. Perquè mentre no posin el carrer Greco doble direcció, aquest barri està dividit. Serveis Ferroviaris de Mallorca han anunciat que pròximament arreglarà quatre punts negres a Consell i a Marratxí.